parlarem de la campanya Dona la nota, encara hi som a temps, que vam arrencar el curs 2019-20. Vam emprendre una sèrie d'accions per millorar el medi ambient. En el nostre cas, vam mirar de, amb la música, transmetre el missatge de que ens estimem el nostre planeta i de, que el volem salvar. I així va ser com se'ns va acudir la idea de fer una cantata que parlés de la Terra. Mm-hmm. Sí, a partir d'aquí, d'aquest no ens desdibuixeu, no? D'alguna manera explicàvem que els colors s'estaven esborrant i que calia recuperar-los per tal que la Terra recuperés la seva llum i la seva vida. Doncs ens va fer gran aquest projecte i vam pensar que la millor manera d'explicar el que volíem explicar era a través d'una cantata. Una cantata que està composada de 9 cançons i de 8 clams intermitjos. Les cançons, doncs, bàsicament, l'inici tenen a veure d'alguna manera amb els elements, amb l'aire, amb l'aigua, amb la terra, amb aquestes coses que hem anat alterant de mica en mica fins a arribar a aquest atzucac que ens trobem ara mateix, a nivell climàtic, diguéssim, a nivell de la terra. Això serien les 9 cançons. Entremig hi ha aquests 8 clams que parlen d'aquests colors. Els personatges principals són aquests colors, en aquest cas el blau dels mars, el verd dels boscos, el groc de la llum, del sol, i el blanc de la lluna, el blanc dels estels, que són una mica els que ens donen esperança. Perquè el blanc és on encara no hi ha color, però és on hi podem dibuixar el futur, no? El full en blanc on es pot començar a dibuixar, el full en blanc on pots començar a escriure qualsevol cosa. És aquest blanc que d'alguna manera s'ha d'omplir, és aquesta esperança, i que els colors estan entremig dient coses que podem fer, coses que s'han de fer per salvar el planeta, i especialment, doncs, qui ho ha de fer són les noves generacions, són els infants, són els més joves, que són els que poden aconseguir allò que nosaltres potser encara no hi som a temps. La cantada està formada per 9 cançons, començant per la primera, que es titula Somni. Mm-hmm. I hi ha una part, com en totes les cançons, de música i de lletra. Jo explicaré la part musical i aquí sí, en Joan la lletra. La lletra. Que això de què hi ha primer, deixem-ho. De vegades primer és la lletra, de vegades primer és la música, no? Fem-ho així? Sí. Vinga, va. Doncs, primera cançó, Somni. Amb aquesta cançó, quan vaig composar la música, m'imaginava un planeta com el que ens agradaria recuperar, un planeta com era originàriament, un planeta que era verd, i quan vaig inventar la música, quan vaig crear la música, m'imaginava entrant dintre d'un bosc i veure-ho tot verd al nostre voltant, respirant aquest aire pur, aquesta llum, aquest planeta tan bonic que ens agradaria recuperar. La música és una música que va creixent, que es va obrint, és com si anessis entrant dintre d'un bosc i cada vegada vas descobrint les meravelles que té aquest planeta, els recursos que tenim, aquesta aigua neta, aquest verd, aquest cel, i és una música que el que intenta és això, comença molt suau i molt dolça i es va obrint cada vegada més, tota la música es va enxamplant i cada vegada creix. Sí, a nivell de lletra, evidentment, en aquesta música, que és una música molt, molt, molt tendra i molt d'esperança, jo hi veia l'esperança, i penso que estava molt bé a nivell organitzatiu començar pel somni, és a dir, començar per com volem que acabi això, com volem que acabi aquesta història, volem que acabi amb la Terra recuperada, lògicament, no? que torni a ser la Terra d'abans, la Terra de llum, la Terra pura, la Terra verda, la Terra on es pugui respirar, on es pugui viure, perquè és molt important, i em sembla que al llarg de tota la cantata hi és, que nosaltres vivim perquè tot el que hi ha al nostre voltant viu. Si ens carreguem aquesta vida, una vida sense l'altra no pot existir, i ens estem carregant la nostra pròpia casa. Aleshores, començar per aquest somni deliciós, no? Com deia el David, d'aquest món verd, pur, no és gaire més del que era fa uns anys. És a dir, simplement el que volem és recuperar allò que ho estem malmetent i ho estem destrossant. I tornar això a través d'aquesta il·lusió entre tots ho podem aconseguir, començar així, començar amb aquest cant d'esperança, penso que estava molt bé. I després parlarem dels problemes, però què volem? Volem recuperar la Terra com era abans. La segona cançó es titula Enyor. Quan vaig crear la música, el que vaig intentar és donar esperança, mobilitzar la gent,
fer que s'emprenguin accions per millorar el planeta. Llavors, si us fixeu, la cançó comença amb una estrofa i una altra estrofa i una altra estrofa, no té tornada. Senzillament es va repetint aquesta estructura i cada vegada va creixent. És com si estigués empenyent a la gent a reaccionar, a fer més accions, i cada vegada hi hagués més gent. O sigui, el tema va creixent. Comença amb poqueta gent i cada vegada som més els que ens donem compte de que el planeta pot millorar si entre tots fem accions i anem treballant perquè el planeta estigui millor. Sí, d'alguna manera, voler descobrir, redescobrir el que és la Terra, no? Nosaltres quan sortim i tenim la sort de poder passejar a muntanyes, en valls, entre boscos, etc., de cop i volta et trobes en harmonia amb allò. Era una cosa que abans ja era, però que d'alguna manera l'hem perdut. Aleshores, poder recórrer vells camins, encetar-ne de nous, poder a la nit mirar els estels, que no sempre els podem veure. I quan els veiem, o quan veiem una lluna plena, per què ens omple d'esperança? Perquè és el moment del somni, de la màgia, d'allò és una mica el que era la Terra i que ho estem perdent. Per tant, per què ens sentim bé quan estem amb la natura? Doncs mantinguem-la per poder continuar sentint-nos bé, no? I a nivell d'escriptura i de paraules, doncs, és potser la cançó que parla dels sentits. I aquí comencem a parlar dels sentits. En aquest cas, els sons i les olors, i poder respirar, i sentir el so dels llamps, els sons naturals, els ocells, el vent, totes aquestes coses que d'alguna manera ens reequilibren amb nosaltres mateixos. I això és el que, a través d'aquesta música, com deia el David, de l'esperança, omplir-ho de paraules també d'esperança, però és que les tenim al costat, és tan senzill com sortir a passejar, si podem, per un camí o en un bosc, no? Llavors tornem a ser nosaltres mateixos, tornem a ser humans. Aquí comencem a dir per on podem anar per aconseguir aquest somni, que és la primera cançó. Anem a parlar de la tercera cançó, Record. Recordo que quan vaig fer aquesta cançó volia mostrar al món que no anem bé. Una manera de mostrar-ho era mostrar els horrors i les maleses que la humanitat ha fet davant del nostre planeta. Per conscienciar la gent ha de ser conscient del que ha passat, de com tenim el planeta actualment. Hi ha gent que es pensa que estem bé, que no cal prendre accions. Però si ens hi fixem, hem fet algunes coses molt malament amb el nostre planeta. I això realment és molt trist. Volia que fos una cançó molt, molt trista i que ens pogués mostrar aquests horrors i aquestes maleses que la humanitat ha fet al planeta. Però, a més, amb tota la cruesa. O sigui, comença sent molt trista del que hem tingut, però també ens mostra què és el que està passant i com està passant, no? Hi ha un moment molt intens de la cançó, que el Joan ara explicarà com el va vestir, quin horror ens va mostrar, i realment, quan escolto la cançó, encara se'm posa la pell de gallina de pensar el que estem fent. Sí, efectivament, era una música que, evidentment, et marcava molt en el bon sentit, no? I l'havies d'omplir d'una cosa que estigués a l'alçada d'aquesta tristesa, d'aquesta cosa que realment intentava mostrar la música a través de posar-te la pell de gallina. Aleshores, jo, seguint una mica en la línia dels sentits, aquesta seria la cançó potser de les llums, no? Les llums naturals, les llums d'un matí, d'una albada, la llum del capvespre, que és fantàstica, tots ens encanten les postes de sol o les sortides del sol, també són meravelloses, són màgiques, no? I també les dels llamps, tot això són llums naturals, llums que existeixen, que existien a la natura, no? Com els hem alterat en aquest cas? Doncs nosaltres els hem alterat amb el foc. Sí, és cert que hi ha incendis, n'hi ha hagut sempre per causes naturals, però cada vegada, malauradament, cada vegada n'hi ha més per culpa de l'ésser humà, que són els que provoquen aquests incendis devastadors. No hi ha res més devastador que veure un bosc cremat, absolutament, no? I aleshores, doncs, aquesta cançó em permetia poder mostrar aquest horror, aquest incendi que apareix de cop i volta i que mata la vida. O sigui, és a dir, que deixa res, no deixa res, cendres. I com ho han provocat, i com han matat tot el que viu en un bosc, no? Els arbres, els ocells, els animals, no cal dir-ho. Malgrat tot, al final, no? Hi ha aquesta espurna d'esperança en les soques recremades, allà hi poden tornar a sorgir flors. I hi ha la llavor perquè tot es recuperi, però evidentment no hem d'arribar a aquest extrem. Llavors, volia mostrar aquesta alteració, no? D'alguna manera, una cosa que també he seguit força durant les cançons és que hi ha paraules que normalment són positives, llum,
transparència, puresa, netedat, claror. Totes aquestes coses, que són positives, són d'observar la naturalesa, o sigui, venen del món natural, no? La llum, la primera, és la del sol, la claror, no? La claror de la lluna, la transparència, la puresa de les aigües, no? La transparència. I aleshores volia mostrar com això pot desaparèixer precisament motivat per la mà humana, en aquest cas, doncs, dels incendis. No? Anem a parlar de la cançó, de la quarta cançó de la cantada, que es titula Remor. En aquesta cançó tenia clar que un dels elements que havíem de tractar era la pluja, i utilitzant el recurs del piano amb notes molt agudes i amb un ritme molt com un obstinat, volia recrear aquesta pluja. Aquesta cançó, a més, va evolucionar, perquè en un principi vam tenir, el Joan i jo vam tenir visions diferents. Sí, sí. Jo pensava en la pluja, en una pluja com algo, un bé que ens ve a la Terra, o sigui, hem recuperat la pluja, el planeta verd, però el Joan va fer veure que la pluja no té per què ser sempre positiva, que podia ser negativa. Llavors vam haver de modificar la música una mica, perquè hi hagués moments que doni una sensació d'alegria i hi hagués moments on donés aquesta sensació de tristesa. De fet, la Janet, que treballa al camp d'aprenentatge amb nosaltres, va tenir aquesta idea. Per què no combineu els dos conceptes? Ens va semblar una mica raro al principi, però realment quan ho vam anar treballant pensem que el resultat va aconseguir despertar aquests dos motius que pot tenir la pluja, la tristesa i l'alegria, i com es van combinar entre ells. I no sé, al principi trobo que és una cançó que us agradarà bastant. Sí. Realment, seguint amb això dels elements, no? Abans era el foc i en aquest cas és l'aigua. L'aigua. L'aigua és també un bé comú i que necessitem per viure, és bàsica per viure, però com deia el David, hi ha una pluja benigna, una pluja fantàstica, la pluja que es demana perquè als camps doncs, hi creixin les llavors, hi creixin tot el que necessitem per viure, perquè els animals també puguin viure. En fi, sense aigua, tots ho sabem, no existiria la Terra. Però aquesta aigua també l'hem modificat. També hem començat a parlar fa ja massa anys de pluges àcides, d'huracans, de ciclons, que si bé sempre han existit, insisteixo, sí que n'hi ha hagut de naturals, però l'alteració que està fent la raça humana en el món està incidint molt negativament i està fent que en una punta de món doncs hi hagi unes sequeres insòlites i que la gent no hi pugui viure, i s'està desertitzant molta part del món, i en canvi en d'altres, doncs, els ciclons, els aiguats, les tempestes són contínues. Per tant, d'alguna manera, com deia el David, vam intentar, no, conjugar aquestes dues visions del que és la pluja, la bona i la dolenta, en una cançó que en el fons és d'esperança, perquè acaba dient, no, que en tot cas rega la llavor, la pluja. Per tant, sempre hi ha l'esperança, com en l'incendi, de recomençar, no?, un cop ha passat. Però a mi m'ha agradat també molt poder veure aquestes dues visions alhora, en una mateixa cançó, no?, que hi ha la part positiva i la part negativa de la pluja. Parlem de la cançó número 5, En Bruix. Aquesta cançó, quan la vam començar, era una cançó que tenia una estructura bastant estàndard, no?, amb les seves estrofes, tornada, estrofes, i vam mirar de donar-li alguna riquesa. Està bé, clar, que havia de mostrar alguna dels desastres que hi havia a la Terra, en aquest cas el Joan va triar el tema del mar i dels plàstics, i sí que és cert que una mateixa música, depèn de com la juguis, pot donar una informació o una altra. I amb aquesta cançó crec que hem sabut combinar el que a vegades ens mostra la vida i el que realment és, el que nosaltres veiem i el que hi és. I és molt important veure de quina manera ens arriba la informació, perquè depèn de com ens arriba, podem tenir una impressió o una altra. Llavors, amb una mateixa música, que és estàndard, que va modulant, molt suau, comença amb uns arpegis de guitarra molt bonics, amb unes notetes de piano, que generen aquest ambient de, pues, sí, tot és bonic, però vas avançant, la cançó continua igual, però quan vas escoltant la lletra te n'adones de que a vegades se'ns amaguen coses, no? Sí, sí. Vaig intentar, i em sembla que vaig aconseguir pillar-li una mica al David,
aquest sentit, no? Aquesta cosa, jo per mi era la paraula clau, diguéssim, a partir de la qual construir el poema, que després és la cançó, és miratge, no? Vivim com en un miratge, és a dir, i segons com i segons en quines circumstàncies encara podem navegar per un mar fantàstic i transparent i uns cels increïbles i això, sobretot a la nit, no? La nit per mi sempre és el racó del somni, el racó on tot pot passar, de la il·lusió, de les coses màgiques, no? La lluna, els estels, quan veus un cel estrellat penses no et pot passar res, allà hi ha dipositada l'esperança del món, no? I això, doncs bé, pots anar per la terra veient aquest miratge que et penses que tampoc està tan malament el món. Però és que després només cal que canviïs una mica de lloc o que es faci de dia simplement per veure que aquell mar està ple de petroli, està molt ple de plàstics, malauradament, de deixalles, l'aire està contaminat. Per tant, no ens deixem endur pel miratge fantàstic i poètic dels estels, i una mica anem a netejar el darrere de casa nostra, no? Perquè és que si no, no ho aconseguirem. Si no, cada vegada els plàstics, diguéssim, van augmentant i van tapant el que era els mars i els cels purs. Amb aquesta cançó, la número 6, Il·lusió, hem intentat donar una esperança a la gent, el fet de el planeta està malament però podem fer coses, i va creixent, va caminant, és un tema que va caminant a poc, va passant per diferents llocs i fins que arriba a una part final on hi ha un cànon on representaria aquesta explosió de diferents països que comencen a reaccionar. Els dos països que es junten i entre tots busquen mesures per anar millorant el planeta. Fins i tot, posteriorment, s'ha convertit la cançó en un reggae, com per donar una mica més de color a les diferents cançons que hi ha hagut al disc, i donant aquesta inclusió de diferents estils musicals de diferents països, no? O sigui, no és una cosa només nostra, sinó que és algo que hem d'anar tractant des de tots els països, ens hem de juntar tots, hem de reunir-nos tots, crear un cànon, un reggae, una explosió i una mescla, una barreja de coses i de països que ens ajudin a donar aquest crit d'esperança a la societat. Sí, efectivament, era dins dels elements aquests que una mica jo anava seguint, en aquest cas era de l'aire, no? L'aire contaminat, i potser és la cosa més antiga dins de la contaminació ambiental que tenim, no? L'aire, abans era l'aire irrespirable, les pluges àcides, etc. Aleshores, aquesta cançó parla d'això, no? De l'aire, de tenir molta esperança i tenir molta il·lusió per seguir un camí i per començar, i cada nou dia és una aventura meravellosa, però de vegades, a la mínima, ens podem deixar portar per la desesperança perquè poden passar coses o podem veure coses lletges, en aquest cas doncs, aquesta contaminació, aquesta crisi climàtica que ja tenim aquí. I com diu el David, la cançó va evolucionar després cap a un reggae. Jo en principi no m'agradava massa la idea, perquè pensava que el reggae és una música que dona com molt, molt bon rotllo, però després vaig començar a entendre que efectivament és això el que volíem explicar, no? Que si tot el món s'ajunta amb aquest bon rotllo, amb aquesta col·laboració, amb aquesta esperança compartida, deixant de banda fronteres, deixant de banda races, evidentment, deixant-nos de banda de totes aquestes bestieses i anar tots a una per aconseguir alguna cosa, és quan ajudarem a la Terra, que en el fons és el que diu la cançó, hem d'ajudar-la sempre, entre tots, i aquest reggae dona aquest rotllo de vinga, anem tots junts a aconseguir que la Terra millori. I l'últim vers diu, també ho hauràs fet tu. És a dir, si ens ajudes, tots ho haurem aconseguit, entre tots haurem salvat la Terra. Per tant, penso que és una peça diferent dins de la cantata, però clau, i que explica molt clarament el que volíem transmetre, crec. Continuarem amb la número 7, en Blancó, on, de fet, en aquest cas, musicalment va passar al revés, allò que ens pregunten sempre, de primer la música, primer la lletra, doncs a vegades és primer la música i a vegades és primer la lletra. I en aquest cas, el Joan em va presentar una lletra tan sumament bonica i tan sumament neta i tan sumament espectacular que li vaig dir, ostres, Joan, amb aquesta cançó ha de ser molt dolça, perquè aquesta lletra ho és.
i és el que hem intentat. És una cançó molt dolça, de fet l'hem minimitzat al màxim. És una cançó que ja veureu que només està acompanyada d'un piano, d'un violoncel i la veu, i que ens dona aquesta nitidesa, aquesta transparència de la música que t'arriba al cor directament amb aquests sentiments. I a més és una cançó que té una estructura, bueno, la lletra explica una història i per tant la música és una història, si no té una estructura de cançó, si no té una estructura d'anar evolucionant amb aquesta història. Sí, jo havia escrit, tenia molt clar que volia escriure una mena de leitmotiv, diguéssim, de la cantata dins de la cantata, o bé un personatge que fos el símbol, o bé una història que expliqués mínimament a través d'un conte, no?, de manera simulada el que volíem explicar. I sempre vaig tenir molt clar que havia de ser un os polar, la figura central. L'os polar doncs, simbolitza d'alguna manera realment aquest canvi climàtic tan bèstia que estem patint. S'estan quedant sense el seu hàbitat, sense el lloc on poder viure, on poder caçar, on poder sobreviure i tirar endavant la seva raça, diguéssim, no? I per tant, se'm va acudir aquesta història que havia de ser un os polar que d'alguna manera representa la història pròpia de la humanitat. Som nosaltres mateixos, l'os polar està a casa seva, està allà en un món que fa fred, en un món que li agradaria retrobar escalfor, li agradaria retrobar els colors que segurament estan cap al sud, i per tant ell somia contínuament en poder anar al sud i poder sentir aquesta escalfor, poder trobar els colors, però no aconsegueix mai, ho fa somiant, no? I somiant veu que allò, els deserts que també existeixen en altres parts del món, el que passa que no són gelats, no? Els estels que hi ha al cel són els mateixos que els seus. I d'alguna manera ell vol que aquella escalfor transportar-la a casa seva, no? Que vingui a casa seva. I li porten l'estrella, no? Dels desitjos, diguem-ne, li porta, però l'avisa que l'escalfor excessiva també pot portar aquest dolor que de fet ara està passant en els pols, que s'està desglaçant i que estan augmentant el nivell de les aigües. Però això, que és força dolent, força terrorífic gairebé, no? Saber què està passant, explicat d'una manera que fos a través d'un conte i de la història d'aquest Black, d'aquest os polar que viu al Pol Nord. Anem a la cançó número 8, a Força. Estem parlant de donar esperança al món, estem parlant de que hem fet coses malament, però no sempre reaccionem a temps. Necessitem un crit a la gent, donar un crit de... fem accions, però ja, movem-nos ja. I per això creem una cançó bueno, com diu el títol no podia estar més encertat, és una cançó que dona moltíssima força, moltes ganes de comencem ja, movem-nos ja, i per moure'ns hem buscat un ritme així que sigui mogut, és una cançó funky, i que pretén això, moure el cos, moure la gent, i sobretot donar aquest crit de és molt bonica la Terra, hem de fer accions, però les hem de fer ja, no ens podem esperar més, per tant, molta força. Jo volia, a través d'aquesta música, que evidentment de seguida les músiques del David, quan les escolto, em porten a un estil i una manera, alguna cosa que haig d'explicar gràcies a aquesta música, no? I aquesta, doncs això, donava aquesta història de força i d'empenta i de somi. Jo volia reivindicar, a més a nivell doncs, de públic infantil o diguéssim més juvenil, la lluita com una cosa positiva. És a dir, la lluita no té per què ser dolenta. La guerra és una altra cosa. La guerra, evidentment, no. I, de fet, en la cançó parlem contra les guerres, per recuperar aquesta riquesa, per recuperar la bellesa natural. Hem d'estar contra les guerres, però això no ho aconseguirem si no és a través de la lluita. Hem de lluitar. I lluitar és positiu. I lluitar, malauradament, hi ha hagut molta gent que ha lluitat, en aquest cas, no, a favor de la Terra, a nivell lluita ecologista, però penso que ja l'última esperança rau només en els infants, en els més joves, perquè ells són la generació del futur, els que poden fer que aquesta Terra, treure-li totes les coses dolentes que hi hem anat afegint totes les generacions anteriors, i aconseguir deslliurar-se'n i aconseguir crear un lloc d'harmonia, com ha de ser, com ja era molt sovint, però si a més aconseguim recuperar la Terra i eliminar la guerra, doncs serà un lloc fantàstic, meravellós, on poder viure, però s'ha d'aconseguir amb la lluita.
parlem de la cançó número 9, de l'última cançó, de la cantata, Victòria, i és el final de la cantata. No volem ser derrotistes, no volem donar un missatge negatiu, sinó tot el contrari, un missatge d'esperança i de que podem fer moltes coses. I volem que algun dia ho puguem celebrar amb una gran festa, amb una gran cançó, amb un gran hit d'alegria, un gran hit d'alegria que ens digui ho hem aconseguit. I volíem acabar la cantata així. Sabem que no ho hem aconseguit, però esperem que ho podrem fer. Com? Amb una cançó, ve a ser un estil tipus soul. El soul és la cançó de l'ànima, la cançó que ens arriba. I la cançó havia d'anar d'expressar això amb uns cors que ja veureu a la cançó i amb un final apoteòsic on tot es converteix en una festa, amb un final de cantata, amb un final explosiu on podem, com diu la cançó, on podem gaudir d'una victòria. Hem aconseguit salvar el nostre planeta. També m'agrada pensar que hi ha un músic que m'agrada molt, que és el senyor Ernie Halter, i aquesta cançó ve a ser un homenatge a aquest senyor perquè té unes cançons que m'arriben molt, que arriben al cor, i volia fer una cançó del seu estil. I no sé si algun dia ho sentirà, però si algun dia ho sent, espero haver fet justícia a la seva música. Sí, és l'himne final de la cantata i d'alguna manera jo volia tornar cíclicament a lligar-ho amb el que havia començat, el que havia donat peu a la cantata, que és el No ens desdibuixeu. El No ens desdibuixeu, diguéssim, el que va dient és encara hi som a temps, encara hi som a temps, encara hi som a temps, i no volíem, evidentment, acabar la cantata amb un cant a la desesperança, sinó al contrari, que encara hi som a temps, podem fer alguna cosa i podem fer molt. I per tant, si ho aconseguim, si aconseguim aquesta victòria tan desitjada a través de la lluita que hem de tirar endavant, doncs arribarem a la primera cançó, que és el somni. Aquest somni que volem de la Terra com era, de la Terra lliure, i sobretot ho hem d'aconseguir compartint, ajuntant-nos, unint-nos en contra de tantes malvestats, de tantes ambicions, de tants interessos econòmics, de tanta gent, diguéssim, que a través de la violència contra la Terra doncs està atemptant també contra tots nosaltres, perquè no oblidem, és la nostra casa, aquesta és la lluita més important que tenim. Si ens quedem sense casa, la humanitat desapareix. Per tant, l'hem de netejar i l'hem de tirar endavant, però ho aconseguirem. I el que intenta aquesta cançó és dir, som-hi, unim-nos tots, perquè segur que aconseguirem i que encara hi serem. Somiem endavant.